Bon dia, nois i noies. Avui us vull presentar doncs, el que seria fer una piscina. Faria una piscina en cartró, que la tallaríem, i després calcularíem una sèrie de coses que us demana aquí baix. Aquí en gris veieu el que us demanarà, com ho calcular. La idea és fer la piscina perquè podeu distingir el que és perímetre, àrea i volum, que de vegades són conceptes que es confonen i un per un altre sembla que són tots iguals, i no. A més, això doncs, té una part pràctica, a part de fer la maqueta, que és calcular el preu que costaria pintar-la, que costaria omplir-la d'aigua i que costaria la reixa perimetral que us demanaré. Vale? Perquè us feu una idea, quin és el resultat final, podria ser una cosa com aquesta. Penseu, bueno, això és una mica com la vulgueu pintar i en el material que vulgueu fer. En principi és cartró el que fem servir, aquest concretament és cartró de ampolles de llet. És un cartó, ja veieu aquí el gruix que té, vale? I també podria ser un cartó més prim i fins i tot el mateix paper. Podria ser del mateix tamany, aquest veieu que és el mateix tamany del que tenim el full, o també podeu fer servir multiplicant-la per dos, per exemple, i tindríeu el doble de gran, el que més o més vulgueu vosaltres. Si fa el doble de gran, doncs potser doncs, el tema de solucionar les cantonades i tal serà més fàcil. Vale? Fins i tot també es pot fer servir el mateix paper, retallant el mateix paper, doncs podeu servir-la com a material per la maqueta. En aquest cas heu de fer servir les pestanyetes. Si el paper és molt prim, o si el material és molt prim, com és en aquest cas el foli, si el feu servir, doncs aquestes pestanyetes s'han de fer servir perquè s'han de doblegar per donar una mica de consistència al tema i per poder enganxar-les. Vale? Anem a veure materials que necessitareu. A part del paper, o el cartró, que ja veieu aquí, necessitarem un llapis, un regle, llapis regle i uns colors per poder pintar el que seria el contingut de la piscina i les parts exteriors. També unes tisores per poder tallar el paper o el cartró. També en lloc de llapis també podeu fer servir rotuladors, no hi ha problema, en principi que pinti. També de vegades en lloc de les tisores també un cúter, però el cúter és un estri una mica més perillós i cal tenir una certa destresa o algú que estigui al vostre costat i que sàpiga fer-lo servir per poder donar-nos un cop de mà. Perquè el cúter és una eina una mica perillosa. Vale? També pues, goma, evidentment. Celo, que el farem servir després segurament en el moment de fixar les trossos de cartró perquè no s'obrin, perquè la cola que podem fer servir cola blanca o cola de barra triga una estona en secar i en el tema que necessitem una mica de celo perquè això pugui enganxar-se bé. Vale? Doncs d'aquí un moment tornem una altra vegada i comencem a pintar-les en cartró. Els cartrons són aquests, podem fer servir aquest cartró, aquest altre cartró que és de galetes, aquest altre cartró que és com aquest que hem fet servir nosaltres, que és un cartró de llet, en principi el que vulguem. Vale? Segurament farem servir aquest altre, que és un cartró d'una capsa de galetes, que més o més és prim, i serà fàcil de tallar les tisores. Vale? Vinga, vinga, nois, noies. Fins aquí una estoneta, que torno ja pintant i retallant després. Passem a tallar el cartó aquest que hem fet abans. Bàsicament és agafar les tisores i tallar. Això en un cúter, si fem servir un cúter hem de tenir una base que estigui bé, que sigui forta i que estigui preparada perquè no traspassi i talleu la taula o vés a saber què cosa. En el cas unes tisores van bé, amb una mica de calma. Vale? No us passeu i després tallem més del que toca. Vale? Però això amb gana, amb una mica de calma va fent. També després us podeu rectificar més tard, una miqueta, si teniu, clar, si no talleu, si es queda curt, sí que tindrem un problema. Però si queda una mica més ample, doncs encara podem rectificar. Vale? Això ja ho podeu entendre perfectament vosaltres, no? Bueno, això és qüestió d'estar una estoneta aquí retallant, vale? I anar fent. Vale? Ja veieu com va, i ara vosaltres us podeu posar. Vale? Doncs ara treuré la càmera i doncs, suposem que totes les figures estan tallades. Potser l'altra, la part superior de la piscina, us la tallaré també perquè veieu com va, perquè d'aquesta sí que he de retallar la part interior,
i potser plantejar algun problema més, però les altres peces és qüestió de passar-les a paper, a cartró, i després retallar-les, com segur que en sabeu de fer, de retallar coses, que això és una cosa que sí que hem après fa molts anys. Vale? Doncs ara tallo una altra vegada. Ja tenim les peces tallades, veieu, aquesta és la que la gran, aquesta més petita és la que va a sobre, això aniria a sobre, vale? Sí? I aquests dos laterals, que veieu que van aquí, aquest lateral i aquest lateral, vale? Que després són els que agafarem i aniran aquí. Vale? Aniran aquí, un aquí, vale? Seran ara les parets interiors de la piscina. Sí? I aquestes parts de la piscina, aquestes lengüetes, pujaran amunt i tindrem l'espai a la part lateral de la piscina. Vale? Recordem com és el resultat final, és això d'aquí. Vale? Hem d'aconseguir doncs, doblegar tot això, sí? I aquestes són les interiors, d'acord? I això és la part superior, d'acord? Molt bé, doncs ara passarem a tallar el que falta, que és el tros aquest d'aquí, que bàsicament és fer un forat aquí al mig on puguem i anar retallant, vale? Mirem de no treure res de lo que no toca, fixeu-vos que això no és massa complicat, però cal ser una mica més prims, eh? En tot cas, si queda algun tros, com aquest que he deixat, lo retallarem després al final, vale? Ara una mica de cura, això quedarà bé, vale? Sí? Tenir una mica de cura per la part interior. En un cúter és molt fàcil, però clar, cal de saber de fer servir el cúter de forma correcta i això és un estric, segons com, pot ser una mica perillós. O potser no el podem, potser ni el tenim. Les tisores normalment sí que les tenim a casa i no tenim cap problema especial per fer-les servir, eh? Perquè és molt difícil fer-se mal unes tisores. Si bé és possible, és molt difícil fer-se mal. Vale? Doncs ja això gairebé ho tenim enllestit. Sí, ja veieu, hem deixat aquí uns trossets, però aquests trossets els treurem ara mateix. A veure, creu que aquí traiem aquest tros. Vale? Veieu? Com van sortint. Aquí tenim un altre tros. I aquí tenim un altre trosset. I sembla que per aquí, no? Aquí quedava un tros una mica més llarg. Doncs cap problema. Fem aquí. Fem una mica més prim. I ja està. Vale? Veieu? Sí? Si queda una miqueta no passa res tampoc, eh? Vale? A veure si podem treure aquest. Si ens passem sí que és un problema, però si sobra, va. Segurament ja podrem fer alguna cosa en ell, vale? El trosset aquest que s'obre. Si falta serà més complicat, vale? Ja tenim més o menys enllestit, d'acord? Vinga, doncs parem i seguim. Ja tenim tallades les peces, ja he començat a doblegar-les. Fixeu-vos com va, posem aquí la peça aquesta, aquí posem aquesta d'aquí, que és la interior, de les parets interiors, i això d'aquí és la part superior, vale? Més o menys aquesta és com quedarà. Com veieu, potser l'interior de la piscina, si la volem pintar i que es vegi tot igual, doncs hem de posar un cartró de la mateixa mida que tenim aquí, de 4x7, i hem de retallar un altre trosset i fer-lo. I després el que hem de fer és pintar i després finalment l'enganxar. Vale? És convenient pintar abans d'enganxar, perquè d'aquesta forma doncs, és més fàcil pintar sobre pla que en això que és una mica més volumètric. Vale? Però en tot cas, com vulgueu. Sí? Potser encara li podem perfilar alguna coseta més. Vinga, d'aquí una estona ens tornem a veure. Ja tenim totes les figures ja preparades, ja estan totes pintades i ara el que es tracta és de muntar-les. Agafarem la cola i posar-nos una mica, vale? Començarem, per exemple, per aquesta d'aquí, sí? I aquesta, vale? A veure si podem enllestir això. Bàsicament serà posar les dues figures aquestes i enganxar-les aquí,
Vale? Sí? Farem el zelo i una mica de cola. D'acord? Ja gairebé tenim enllestit, ja hem posat la part de darrere de la piscina, ja veieu les parets. No he fet servir zelo, sembla que com que és un cartó molt prim, doncs no ha calgut. Més o menys s'ha secat prou la cola i ja tenim, ja ho tenim preparat. Vale? Ja veiem, això està preparat i ara solament caldrà col·locar-lo aquí i enganxar-lo finalment. D'acord? Ara ja el tenim pegat, ben enganxat. Veieu el zelo, hem posat zelo gairebé tot arreu, uns trossets petitons. Hem d'anar en compte en apretar-los massa, que si no després ens deixaran marca. Vale? Ja està, ja ho tenim fet. Doncs ja tenim la piscina feta, no l'he tret encara els plàstics, el zelo, però se lo trobarem després. Ara el que sí és que, perquè ens fixem en el que es demana, aquí en gris està el que es demana, que és pintar la piscina per dins, el preu que costarà. La piscina és això de dins, ¿verdad? Tot això que està de color blau. Però és important el tema dels colors, que ho tenim ben clar, per veure bé què és el que estem calculant. Són parets, eh? Hem de saber calcular que l'àrea de rectangles i mirar a veure que com es calcula l'àrea de tot això i tenir en compte el preu metro quadrat. ¿Vale? Aquesta piscina també, a més, l'hem d'omplir d'aigua. L'aigua té un preu, hem de pensar que l'aigua no és de franc i que caldrà omplir-la i veure a veure quin preu costarà omplir-la. Hem de, per això serà que el volum. Hi ha una altra cosa que és el perímetre, que és una parla d'una reixa, una reixa perimetral que estarà aquí, no està dibuixada. ¿Vale? Segurament l'hauríem d'haver dibuixat abans, aprofitarem i la dibuixarem ara. ¿Vale? Això és millor dibuixar-lo abans. És una reixa, la reixa aquesta, la intenció de la reixa és recollir l'aigua de la piscina, quan la gent es llança o el que sigui, doncs l'aigua surt fora i perquè no acabi mullant-lo tot, hi ha una reixa que està en el perímetre, que el que s'encarrega és de recollir l'aigua. Vale? Ja tenim aquí la reixa. La reixa, espera aquí, que falten aquí. Vale? Dues línies més i tenim la reixa acabada. Vale? Sí? D'aquesta reixa, què hem de calcular? Hem de calcular el perímetre, això és el perímetre de la piscina, ¿vale? I el preu que costarà la reixa aquesta que acabem de fer. D'acord? Doncs això ben fet, ben escrit, i ja estaríem fet la piscina. D'acord?